Nosaltres sabíem que seria una final molt igualada, així ha sigut, ens hem quedat en 10 al minut 35 de la primera i nosaltres portem bastant temps junts, ja som un equip bastant fet i sabíem el que teníem que fer i hem agafat 2 contres ja a la primera part i la segona era que passés el temps, no es marquessin, si podíem marcar el tercer millor, però era que passessin els minuts i que acabés el partit ràpid. Doncs ha sigut una final molt competida. Al minut 35, com ha dit l'entrenador, ens han expulsat a un, però encara que sembli al contrari, ens ha vingut bé. Gràcies a això hem pogut ficar 2 gols abans d'acabar la primera part i defensar ens agrada, no estem incòmodes i al final ens hem pogut endur una altra final.